com va? Fem este vídeo per recapitular tota la informació de què disposem, informació pública, de què disposem sobre la convocatòria de les proves de certificació tant de la Junta Qualificadora com de la SIACOVA o de l'Escola Oficial d'Idiomes. Si vos agrada este vídeo, per favor, doneu-li un like, subscriviu-vos i bé, comencem amb la informació sobre la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià. La Junta Qualificadora ha ajornat els exàmens de certificació. És de veres que va eixir una informació que parlava de la suspensió de la convocatòria. La convocatòria anterior establia uns terminis que per força han quedat obsolets. Per tant, eixa antiga convocatòria ja no serveix perquè parlava d'uns terminis de maig, juny per examinar-se d'uns determinats nivells. Això ja no serveix, però la intenció de la Junta Qualificadora és, al llarg de l'any 2020, tornar a convocar uns nous terminis per als exàmens de certificació dels nivells. De tota manera, la Junta Qualificadora facilita un canal, facilita un lloc web on podem obtindre informació. Emet un butlletí al qual vos podeu subscriure amb la informació que posarem en els comentaris. Passem ara a la informació sobre l'Escola Oficial d'Idiomes. L'Escola Oficial d'Idiomes ha ajornat els terminis també dels exàmens convocats entre el 28 de maig i el 22 de juny, també seguint les instruccions del Ministeri de Sanitat, Conselleria de Sanitat. El nou calendari, com no podria ser d'una altra manera, no s'establirà fins que els estaments, les administracions responsables de sanitat permeten pronunciar-se sobre les noves condicions en què es poden celebrar exàmens, reunions, etc. També podeu obtindre informació a través del canal que l'adreça del qual us deixaré als comentaris. I per fi, en últim lloc, però no menor, la SIACOVA va suspendre la convocatòria de maig-juny de 2020 segons un acord del ple de la Comissió Interuniversitària, etc., que és el que vol dir SIACOVA. Va suspendre, com deia, la convocatòria. No tenim més novetat, no tenim més informació, però la podreu obtindre en el lloc web d'esta comissió. Intentarem, quan tinguem alguna novetat, informar-vos per este canal, de manera que disposem tots d'esta informació, que ja us deia al principi, que és pública, ja que jo únicament soc un professor de valencià i examinador. No represente la Junta, ni la SIACOVA, ni l'Escola Oficial d'Idiomes, ni ningú, de vegades ni jo mateix. Moltes gràcies per la vostra atenció. Opre Roma. Adeu.